Sabeu què és una turbina? Sabeu com funciona una turbina? Ara us ensenyarem a construir-ne una. Una turbina és un enginy que aprofita l'aigua per generar energia mecànica o elèctrica. L'aigua és essencial per a la vida i també una font d'energia que ha servit a les persones per fer funcionar molts tipus de màquines. Durant el segle XIX, el riu Ter es va omplir de fàbriques que aprofitaven la força de l'aigua amb rodes hidràuliques i posteriorment turbines. Al Museu del Ter, a l'antiga fàbrica de Can Sangles, tenim dues turbines encara en funcionament. Si no podeu venir al museu, en podeu construir una amb materials casolans. Som-hi! Material: ampolla d'aigua de litre i mig transparent, 2 taps de garrafa o d'ampolla d'aigua de 5 litres, un tap que sigui tou, un bastonet per fer l'eix, una tapa plana que sigui tova, una canya, tisores o cúter, regla o cinta mètrica, retolador permanent, compàs, cola tèrmica, trepant i broques, una torratxa, una palangana i l'aigua. Cal utilitzar amb prudència eines i materials. Us recomanem la supervisió d'un adult. Procediment. Pas 1. Talleu a 7 centímetres la part baixa de l'ampolla per fer l'espai de la turbina. Pas 2. Talleu l'ampolla per la part de dalt a 16 centímetres més o menys, per poder fer el salt de l'aigua. Aquest salt serà el gruix d'aigua que necessitarem per posar en funcionament la turbina. Pas 3. Agafeu la part baixa de l'ampolla i feu uns 12 forats amb una broca de 6 mil·límetres. Poseu un suport a sota per no foradar la taula. I encoleu un trosset de canya d'1 centímetre per centrar l'eix de la turbina. Pas 4. Agafeu un tap. Feu una creu que passi pel mig del tap per fer el forat de l'eix. Feu el mateix procediment amb l'altre tap. Pas 5. Agafeu els 2 taps de la garrafa d'aigua i els encoleu per la part oberta. Un cop encolats, haurien de coincidir els 2 forats, que serà per on passarà l'eix. D'aquesta manera tindreu el nucli del rodet fet. A continuació, feu una nova creu que passi pel mig del tap a 45 graus de la primera creu i tindreu el tap dividit en 8 parts. Aquestes marques ens serviran per col·locar-hi els àleps. Pas 6. Ara feu els àleps. Agafeu el tap tou i talleu una tira de 1,8 centímetres. Obriu la tira i feu una marca a cada centímetre i mig i en talleu 8 trossos. Pas 7. Un cop heu fet els àleps, els encoleu al nucli del rodet, seguint les marques que heu fet prèviament al tap. Els encoleu a uns 30 graus d'inclinació aproximadament. Pas 8. Ara ja podeu encolar la turbina a l'eix. Primer, talleu uns 2 mil·límetres de la punta del pinxo, perquè no quedi tan punxegut. Llavors, podeu encolar el nucli de la turbina a uns 3 centímetres de la punta de l'eix.
També s'haurà d'encolar la part de sota del nucli del rodet. Pas 9. Anem pel regulador d'aigua. Talleu un disc de plàstic una mica més gran que el diàmetre de l'ampolla. Exemple, si l'ampolla fa 8 centímetres i mig de diàmetre, talleu-lo a 9 centímetres. Pas 10. Un cop tingueu el disc de plàstic fet, marqueu el centre del disc. Caldrà prendre la mida entre el centre d'un dels àleps fins al centre del seu àlep oposat. A nosaltres ens surt 6 centímetres. Amb el compàs feu una circunferència de 6 centímetres, des del centre del disc per on passarà l'eix. Aquest diàmetre de 6 centímetres el dividiu en marques d'1 centímetre i feu un forat amb la broca de 3 mil·límetres i mig a cada marca. Finalment, també feu un forat de 3 mil·límetres i mig al centre del disc. És important mantenir aquestes proporcions perquè l'aigua passi per aquests forats i xoqui directament amb els àleps. D'aquesta manera podeu generar el moviment de la turbina. Pas 11. Munteu els diferents elements de la turbina. Poseu l'eix a la part baixa de l'ampolla i tapeu-lo amb el disc. Ho centreu bé. I encoleu per 4 punts per fixar el pot. Penseu que la cola no pot ser massa calenta perquè desfaria l'ampolla. Abans d'encolar, és important que comproveu que la turbina volti bé i no s'encalli. Un cop ho hagueu fixat, encoleu tot el contorn de manera que quedi hermètic i no s'escapi l'aigua. Llavors, feu el mateix procediment amb la part de dalt de l'ampolla. Pas 12. Ja podeu posar en marxa la turbina. Només caldrà que ompliu una regadora d'aigua i aneu tirant l'aigua de manera regular. Amb aquesta regadora simulem l'aigua que en una turbina hidràulica real provindria del riu i canal. Vigileu! Si tireu l'aigua directament sobre el rodet, s'ofegarà i no girarà. Us aconsellem deixar caure l'aigua per les parets de l'ampolla. La rotació de la turbina es traslladava a l'eix i a partir d'aquí es transmetia a tota la fàbrica a través dels embarrats. Des de finals del segle XIX, aquest mateix moviment també servia i serveix per produir electricitat. Apa! Ja teniu la turbina en marxa!